La penya va desaprofitar un avantatge de 19 punts contra el Leganés i va caure en la pròrroga contra el conjunt madrileny per 70-77. I això que la penya havia agafat una renda molt còmoda amb el 45-26 al segon quart. Dembélé novament estava sent la més encertada en atac, amb 18 punts, però es va trobar massa sola. El partit, de fet, tenia un to molt semblant al de l'Ardoi, de fa dues setmanes. Laura Piera i Fatou Puyer, amb 9 punts cada una, van fer un pas endavant en l'anotació, que va portar el partit a un marcador de 37-25 al descans. Però al davant, les verdinegres s'hi van trobar una minata Sangaré descomunal. La pivot duja ja 11 punts al primer quart i va acabar el partit amb 20 punts, 18 rebots i 10 faltes rebudes per 39 de valoració. Se han ido comiendo el marcador poco a poco, no hemos sabido reaccionar, al final nos hemos metido para llegar a la prórroga, pero es verdad que no estábamos metidas, hemos dejado triples liberados que nos han fastidiado tanto anímicamente como en el marcador y hemos tenido que remar. Ja s'han apretat línies, s'han posat a... Pues bueno, i nosaltres hem desconnectat una miqueta, jo crec que ens hem vingut una miqueta a baix amb algun tiro que no hem ficat, algun tiro que... I no hem estat bé, i no hem estat bé mentalment. Jo crec que avui sí que hi ha hagut tensió per part de l'equip, però al final, als últims minuts i de més, molta mentalitat, jo crec que ens falta una miqueta en aquest sentit. Avui ens ha faltat això. El partit de Sangaré s'hi ha de sumar l'encert des del perímetre del Leganés en els moments claus del partit. En la pròrroga, de fet, va ser la vilanovina Maria Berneda qui, amb 3 triples al temps extra i 26 punts totals, va sentenciar el match.